Clar, aquest mite, el que diu Platón, el que intenta dins de Platón, és que molts vivim còmodes, com jo deia fa un moment, d'això de confort, la zona de confort, amb l'engany. Quan en realitat, la realitat està fora de nosaltres. Però com que no tenim coneixement de nosaltres, perquè estem a la taverna aquesta de Plató, que veiem ombres, i no hem sortit de fora amb coneixement de nosaltres mateixos i trepitjant fort, llavors és quan aquest coneixement desapareix. Si no et coneixes a tu mateix i no coneixes la realitat de fora, on vius? A la foscor de la taverna. I cada dia va passant, i seguim a la foscor de la taverna. En la nostra zona de confort. Connectar el que és real i la teva realitat mental, si aconseguim això, és quan realment podem dir que ens comencem a conèixer i podem començar a caminar. Però clar, com vols governar algo que no coneixes? Com volem governar la nostra vida si no ens coneixem? Algú té la resposta? A la deriva. A la deriva. Si no ens coneixem? A la deriva. Ah, no l'he pillat. No el coneixem. A més, resulta que presoners, com els senyors del mite de la caverna, presoners perquè si fem sempre el mateix, sempre obtindrem el mateix resultat. Sempre. No canviarà res. I seguim en la nostra presó, i en la nostra angoixa, i en la nostra tal, i no hi ha manera d'avançar. Si faig el mateix, tindrà el mateix resultat. I som, a més, presoners de la nostra estructura mental que no ens deixa avançar perquè estem enganxats a històries del passat i del present que la majoria de les vegades no són ni nostres. Es venen imposades per la societat. Aquesta societat que tenim, que és qui ens dirigeix i no ens deixa viure al moment present. I ens quedem enganxats en el passat o en la por de demà què passarà. I no vivim el present. Quines cares que veig. Molt reflexives. Què deia? Històries del passat i del futur que ens porten a multituds de pensaments, però que no ens deixa viure el present. I tenim la ràdio posada i, a més, mal sintonitzada, tot el dia.